Bon dia a tots els espectadors d'IV3 Televisió des de la seu de Mallorca. Celebrem avui el diumenge 27 de durant l'any i ha de presidir la nostra Eucaristia el canonge mossèn Antoni Vera, qui és també vicari general de la diòcesi de Mallorca. Es disposa a introduir-nos en la celebració en la monició d'entrada el senyor Eduardo Gamero. Germans i germanes, sigueu benvinguts a la nostra catedral de Mallorca i també i en especial els malalts, els majors i tots i totes que seguiu a través de IV3 Televisió la celebració de l'Eucaristia d'aquest diumenge, el Dia del Senyor. Som al mes d'octubre i comença el mes missioner extraordinari que el papa Francesc proposa a tota l'Església amb el lema batejats i enviats, perquè tots els cristians preguem consciència de la nostra tasca missionera i evangelitzadora. Aquest és el sentit de l'Eucaristia que anem a començar. Ara ens podem posar drets. Que s'alegri el cor dels qui cerquen el Senyor. Cercau sempre la seva faç. Confessau el Senyor i les seves obres. Canta la capella de la Seu com a introit, cant d'entrada en aquesta celebració d'avui, dirigida com sempre per mossèn Diego León. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. El Senyor sigui amb tots vosaltres. Pel vostre esperit. Comencem l'Eucaristia d'aquest diumenge, reconeixent-nos pecadors, tot demanant al Senyor el seu perdó i la seva misericòrdia.
Que Déu misericordiós s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Gloria in excelsis Deo. Laudamus Te. Adoramus Te. Gratias agimus tibi, proter manam gloriam tuam. Domine Filii unigenite, Jesu Christe. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad desteram Patris, miserere nobis. Tu solur Dominus. Cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Prega. Déu omnipotent i etern, la vostra pietat és tan gran que sobrepassa els mèrits i els desitjos dels qui vos supliquen. Per la vostra misericòrdia, perdoneu-nos les culpes que tem la nostra consciència i concediu-nos allò que la pregària no gosaria demanar. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i reina pels segles dels segles. Lectura del llibre del profeta Habacuc. Fins quan, Senyor, demanaré auxili i no m'escoltareu? Cridaré violència i no me salvareu.
Per què deixeu que vegi aquestes calamitats i contempli tantes penes? Ten davant els ulls devastacions i violències, i abregues i s'aixequen discòrdies. El Senyor en respongué: escriu una visió, grava-la damunt tauletes d'argila, que es puguin llegir corrents. És una visió per un moment determinat, que aspira al seu terme i no fallarà. Espera-la si es retardava, segur que vendrà i no serà diferida. L'home d'esperit orgullós se sentirà insegur, però el just viurà perquè ha cregut. Paraula de Déu. Salvam, Senyor. Veniu, veniu, celebrem el Senyor en Crist de festa. Veniu, veniu, celebrem el Senyor en Crist de festa. Veniu, celebrem el Senyor en Crist de festa. Aclamem la roca que ens salva. Presentem-nos davant ell a alabar-lo. Aclamem-lo amb els nostres cants. Veniu, veniu, celebrem el Senyor en Crist de festa. El Senyor és Déu sobirà, el Rei de reis de tots els déus. Té a la mà les entranyes de la terra i són d'ell els cims de les muntanyes. Veniu, veniu, celebrem el Senyor en Crist de festa. Lectura de la segona carta de Sant Pau a Timoteu. Estimat, et recoman que procuris revivar la flama del do de Déu, que portes en virtut de la imposició de les meves mans. L'esperit que Déu ens ha donat no és de covardia, sinó de fermesa, d'amor i de seny. Per tant, no t'avergonyesquis ni del testimoni que donà el nostre Senyor, ni de mi, que estic empresonat per ell. Tot allò que has de sofrir juntament en l'obra de l'Evangeli, suporta-ho amb la fortalesa que Déu ens dona. Ten com a norma la doctrina sana que has escoltat dels meus llavis i viu en la fe i en l'amor de Jesucrist. El tresor que t'ha estat confiat és valuós. Guarda'l amb la força de l'Esperit Sant que viu en nosaltres. Paraula de Déu. Us alabam, Senyor. La paraula del Senyor dura per sempre. I aquesta paraula és l'Evangeli que s'anuncia. Aleluia, aleluia,
El Senyor sigui en vosaltres. i amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, els apòstols digueren al Senyor: «Donau-nos més fa». El Senyor els contestà: «Només que tinguéssiu una fe menuda, com un gra de mostassa, si dèieu a aquesta morera: arrencat de soc arrel i plantat a la mà, vos obeiria. Suposem que qualcú de vosaltres té un esclau llaurant o pasturant el ramat. Quan ell torna del camp, li deies mai que entri tot d'una i segui a taula? No li deies més tost que prepari el sopar, que estigui a punt per servir-vos mentre menjau i beveu i que ell menjarà després? I quan l'esclau ha complert aquestes ordres, qui ho agraeix? Igualment vosaltres, quan haureu complert tot allò que Déu vos mana, digueu: som servents sense cap mèrit. No hem fet altra cosa que complir el nostre deure. Paraula del Senyor. Us demanem, Senyor Jesús. Ha proclamat l'Evangeli el canonge mossèn Francesc Ramis d'Ardí. Estimats germans, Jesús i el seu Evangeli és el millor que tenim com a cristians i el millor que podem oferir i comunicar al món d'avui, dins la nostra societat. No hi ha res més urgent i decisiu per als cristians d'avui i de sempre que posar Jesús en el centre del cristianisme de l'Església, és a dir, en el centre dels nostres cors i de les nostres comunitats cristianes. Per això, necessitam conèixer-lo de manera més viva i concreta, amb una relació de profunda pregària. Per això necessitam comprendre millor el seu projecte d'amor i de salvació. Per això necessitam sintonitzar amb el seu missatge alliberador a través d'una fe informada i formada. Per això necessitam contagiar-nos de la seva passió per Déu i la seva compassió pels últims. Si no és així, la nostra fe seguirà sent més petita que un gra de mostassa. A mesura que Jesús descobreix als disciples el seu projecte, el projecte de Déu, i la tasca que el vol encomanar, els disciples senten que no tenen prou en la fe que estan vivint fins en aquell moment. Necessiten una fe més robusta, una fe renovada, una fe més arrelada, més reflexionada, més viscuda des de l'experiència del seu seguiment i el compromís que això implica. Tal vegada no és aquesta la fe que també nosaltres necessitem recuperar o aprofundir? Segurament, en el nostre recorregut personal com a seguidors de Jesús, el nostre Mestre, hem viscut etapes de fidelitat a l'Evangeli i moments foscos de deslleialtat. Temps d'una fe ferma i profunda i etapes d'una fe posada en crisi o d'incertesa. També nosaltres avui, pot ser, necessitam fer la petició que varen fer els disciples a Jesús. Senyor, augmenta la nostra fe. Sabent que la fe no consisteix en creure en alguna cosa,
sinó creure en algú, en Jesucrist el Senyor, com a centre i fonament de la nostra fe i de la nostra acció, és a dir, del nostre testimoni. I és que la fe és obrir-se a la força transformadora de l'esperit i deixar-se agafar per la totalitat de la seva paraula. I és que la fe consisteix en aprendre a viure amb el seu estil de vida dibuixat ben clar a les benaurances. I és que la fe és acollir el do i la gràcia de l'amor salvador del Senyor dins la nostra vida i la vida de l'Església. Que el Senyor ens ensenyi a viure en aquest temps una fe no fonamentada en els suports externs, sinó en la seva presència viva en els nostres cors i en la vida de les nostres comunitats cristianes. Necessitant viure una relació més vital, més real en Jesucrist, amb actitud de disciples del Senyor, sabent que ell és el primer i el més valuós que tenim com a Església. És el nostre tresor, la nostra perla preciosa. Necessitam, per tant, enamorar-nos d'aquest tresor i d'aquesta perla que és Jesucrist el Senyor. Necessitam tenir una fe capaç de contagiar, una fe que ens orienti a ser més fidels a l'esperit del Senyor i del seu missatge. És urgent, ja avui, viure identificats amb el projecte del Regne de Déu, col·laborant en realisme i convicció en fer la vida més humana i per això mateix, a la vegada, més divina. Demanem al Senyor que ens ajudi a viure humilment la nostra fe, amb passió per Déu i compassió per l'ésser humà, pels homes. Proclamem ara la nostra fe tot dient: crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu, Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí baix el poder de Pons Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallar als inferns, al tercer dia ressuscità d'entre els morts, cel, seu la dreta de Déu Pare Totpoderós, des d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, l'Església, la comunió dels sants, la remissió dels pecats. Prega'm. Germans i germanes, estimem-nos de tot cor els uns als altres, per tal que Déu escolti la nostra pregària. Responguem tot dient: escolteu-nos, Senyor. Demanem per a cada cristià una fe i una esperança que inspirin tot l'obrar de cada dia. Preguem al Senyor. Escolteu-nos, Senyor. Demanem que a cada país es treballi per millorar la justícia, el respecte mutu, la llibertat i la pau, i que a tot arreu siguin superats els egoismes que causen injustícies i divisions. Preguem al Senyor. Escolteu-nos, Senyor. Demanem que tots els cristians prenguem consciència de la nostra missió de proclamar l'Evangeli. Preguem al Senyor. Escolteu-nos, Senyor. Demanem per a tots nosaltres de celebrar amb fe aquesta Eucaristia en memòria de l'amor incondicional de Jesús. Preguem al Senyor. Escolteu-nos, Senyor. Acolliu, Senyor, amb amor, les nostres pregàries i satisfeis en la vostra bondat les peticions dels qui vos supliquen. Per Crist, Senyor nostre. Amén.
Pregueu, germans, perquè aquesta Eucaristia sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. El Senyor rebem amb vostres aquest sacrifici per alabança i glòria del seu nom, també pel nostre bé i de tota la seva santa Iglésia. Rebeu, Senyor, aquest sacrifici que vos mateix vareu instituir i per aquests misteris que celebram, concediu-nos la santedat obtinguda per la redenció. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt els cors. Alabant el Senyor. Donen gràcies al Senyor Déu nostre. En just i necessari. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donen gràcies, perquè heu creat totes les coses i els heu assignat un progrés a través del temps. Heu fet l'home a imatge vostra i li heu sotmès tot el món, a fi que en nom vostre dominàs la creació i en contemplar les vostres meravelles vos glorificàs contínuament per Crist, Senyor nostre. Per això, en tots els àngels, vos alabam en goig, dient: Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt Dei et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Vos sou realment sant, Déu i Pare nostre, i en raó vos canta alabances tot l'univers creat, perquè pel vostre Fill Jesucrist, nostre Senyor, i amb el poder de l'Esperit Sant, donau vida a totes les coses i les santificau, i no deixau mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti el vostre nom una oblació pura. Per això vos suplicam, o Pare, que santifiqueu pel vostre Esperit aquestes ofrenes que hem presentat per a ser consagrades, perquè es convertesquin en el cos i la sang de Jesucrist, que ens confia la celebració d'aquest sacrament. Ell mateix, al vespre en què el varen trair, prengué el pa, i donant-vos gràcies i beneint-vos, el partir i el donar als seus disciples, dient: Preniu i menjau-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calç i donant-vos gràcies i beneint-vos, al passar els seus disciples, dient: Preniu i beveu-ne tots, que aquest és el calç de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feis això, que és el meu memorial. Proclamau el misteri de la fe. Anunciant la vostra mort, professant la vostra resurrecció, esperant el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre Fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperam el seu retorn, vos oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mirau l'ofrena de la vostra Església, reconeixeu avui la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els qui rebem el cos i la sang del vostre Fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna
a fi que tingueu l'herència amb els vostres escoïts. En primer lloc, en la Verge Maria, Mare de Déu, i en Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs i en tots els sants, que sempre ens ajuden en la seva intercessió. Vos pregam, Senyor, que aquesta víctima que ens fa novament amics vostres doni a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església, que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, i amb el nostre bisbe Sebastià, i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques, tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència, el diumenge, dia en què Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món, els nostres germans difunts i a tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, admeteu-los al vostre regne. Allà esperam retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria. Per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Sentint-nos pobres i confiats plenament en el Senyor, que ha derrocat els poderosos del sol i ha exalçat els humils, junt com a Església ens atrevim a dir: Pare nostre, que estàu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vengui a nosaltres el vostre regne. Es faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donau-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdonau les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ens alliberau-nos. Alliberau-nos, Senyor, de tots els mals, feis que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia, guarda-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperant l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè són vostres per sempre el reina, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, vos deix la pau, vos don la meva pau. No mireu, Senyor, els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i donau-li aquella pau i aquella unitat que vos vareu demanar. Vos que viviu regnau pels segles dels segles. Amén. Que la pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Donau-vos la pau. La pau sigui amb vos. I amb el vostre.
Mireu Jesucrist el Senyor, l'anyell de Déu que lleva el pecat del món. Feliç són nosaltres convidats a la seva taula. Senyor, no som dignes de que treu cap meva, digue només de paraula i serà salva. Amén. Sense cap dubte, avui és el diumenge de la fe, podríem dir des de l'Evangeli, que ha tocat llegir, igual que ens ho ha recordat mossèn Antoni Vera a l'homilia. El just viurà de la fe, ja deia el profeta Habacuc, a la primera lectura, viurà perquè ha cregut, viurà des de la fe i en la fe. Sant Pau ens fa un comentari també d'aquest profeta per exposar com la fe en Jesucrist és allò que ens justifica, que ens fa justs, que ens dona la gràcia de Déu. És l'arrel i el fonament de la nostra justificació, deia el Concili de Trento. L'Evangeli també ens ofereix, com ens ha recordat mossèn Antoni Vera, una preciosa pregària que podríem repetir, que hauríem de repetir sovint en forma d'ejaculatòria. Senyor, augmentau-nos la fe. Senyor, donau-nos més fe. És una petició que no és mai de més, que hauríem de fer diàriament i moltes vegades en la nostra vida cristiana. L'Eucaristia, que és el misteri de la fe per excel·lència, com proclamam en la consagració, ens hi ajudi. Ell, aquest pa que assacia els que tenen fam, com recordava en el cant de comunió, aquesta peça polifònica que ha cantat a la capella de la Seu. Fe i llum demanem constantment al Senyor. I també, com acabava l'Evangeli, recordem que són servents inútils, que no han fet altra cosa que complir el nostre deure, que fer allò que havíem de fer. Preguem donant gràcies al Senyor. Déu Totpoderós,
que el pa i el vi que hem pres en l'Eucaristia ens alimentin i ens omplin de goig, concediu que ens transformem en això que acabam de menjar i de beure, per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Que vos benesqui Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Ite missa est. Deo I així, després del comiat, entonat pel canonge Primatxer, acabam la celebració d'avui. Hem arribat al terme d'aquesta Eucaristia. Us desitjam, des de IB3 Televisió, a tots els qui heu seguit aquesta missa a través de les nostres càmeres, un bon diumenge i una bona setmana. Sempre vivint en la fe, en la gratuïtat, en allò que Déu ens ha donat, agraïts pels seus dons. Fins la setmana que ve, si Déu vol, per tornar a participar de l'Eucaristia des de la nostra seu de Mallorca.